Pues nosaltres es donem tota la força i ara m'estan comentant que tenim una connexió en directe, però mentre tenim aquesta connexió a mi m'agradaria llegir una notícia que m'han passat, que és que la contaminació i l'exposició a tòxics redueixen la qualitat del semen. M'han escoltat bé. Una de cada 8 parelles tenen problemes per a concebir un fill de forma natural. El factor masculí ha motivat l'augment dels cicles del FIP i ICSI. La contaminació i l'exposició a tòxics, entre altres factors ambientals, redueixen la qualitat del semen i són causa directa de l'augment de la infertilitat masculina, segons una revisió d'estudis realitzada pel Centre Internacional de Fertilitat Procreatec, a motiu de la celebració del Dia Mediambiental, que és avui, que ho estem dient, avui dimecres 5 de juny. I diu així, una de cada 8 parejas tiene problemas para concebir un hijo de forma natural, aunque las causas de la infertilidad son múltiples en los últimos años. Los trabajos científicos apuntan a diferentes factores ambientales como la contaminación del aire o la exposición a sustancias tóxicas por su relación directa con la reducción de la calidad espermática. Explica la doctora Alexandra Izquierdo, directora de EMECHE de Procreatec. Bueno, esta es una de las noticias para que sepan todo lo que está afectando, ¿no?, el medio ambiente, pues en este caso en el semen. Dit això, nosaltres continuem así en este programa. Ya sabeu que tenim connexions en directe com ara mateixa, que estan les nostres companyeres, recorda'm, director, on se troben? Estan així en Alcira, en el mercat ecològic. Avui hi ha un mercat ecològic degut al que estic dient, que avui és el dia del medi ambient, i es troben així en Alcira. I Begoña Perpinyà, com sempre, ella va buscant les millors coses, que si l'altre dia li donaren un tiquet, que si la piscina, que si la platja, i ara avui al mercat ecològic. Begoña Perpinyà, endavant! Molt bon dia, Susana, molt bon dia a tots i a totes. Avui ens trobem en Alcira i és que avui és el dia del medi ambient i ens hem benvingut al Mercat Ecològic, que cada dimecres no falta, així a la plaça on està l'església de Santa Caterina. I avui és una espècie de mercat diferent, perquè tenim així a 2 persones que estan recorregant-se tot aquest passeig conscienciant a la gent. I són Elena i també el nostre agricultor Pep. L'agricultor, molt bon dia. Molt bon dia. Molt bon dia a tots. Conteu-me, a veure, què esteu fent avui així vosaltres? Pues, comença tu, va. Anem primer en Pep. Vinguem a promocionar els productes de la terra, els productes de proximitat, ecològics, sense pesticides i sense contaminants indirectes. I, ja que la gent, pues, clar, pensa en tu què vas a dir-me, no, Pep, si són els teus productes, com no vas a parlar bé d'ells? M'he gastat els cacaus i he portat a Elena, la nostra nutricionista, per a que certifique que tot allò que dic és de veres. I és de veritat, no? Tot de veres. Tot el que diu té molta raó. Què és el que esteu ensenyant a la gent? Perquè jo sé que si teniu una cistella plena de coses, anem a intentar mostrar-la als nostres espectadors. Què tenim per ací? Pues estem fent com un xicot de xocs, ¿vale?, perquè sabien diferenciar i mos diguen quins són els aliments ecològics i quins són aliments aquells que venen de supermercat, per exemple. Vale, pues tenim un exemple, per exemple. Pues, per exemple, tenim la fulla de roble, comprar al supermercat, ben basada en plàstic, i com no, el aiporro que diu el meu company, que gran, eh? És Carlota. Grandote, en ecològic també es pot cultivar i produir gran i bonic, que la gent té el concepte de que ha de ser lleig. Exacte, també efectivament. Pot, si es treballa a la terra com toca, les coses ixen ben bones i boniques. Boniques sobretot també. Doncs intentem conscienciar per ahí, però a nivell del plàstic, i després així hem fet un simulacre, pots aguantar, company, Pep? Ahí és con gasolina, ¿vale? Estem simulant gasolina, i aquesta és la quantitat de gasolina que gastaria el meu company per dur-nos els seus productes del seu camp, que el tenim així al costat, al supermercat. Incluïda la gasolina de la muleta i tot, de la mula per a llaurar. Imagineu-se, quina xicoteta quantitat, eh? Ara anem a veure la comparació. I ara, per exemple, així molt grosso modo hem fet la comparativa del combustible que faria falta per dur-nos els productes des de fora. Per exemple, de Sud-amèrica, que ens porten les taronges, quan tinguem així a la terreta les millors taronges del món. Per aportar un quilo de taronges en aquests vaixells tan grans que creuen l'oceà, necessitem litres i litres de combustible. Per tant, no és només lo sa i natural que podem menjar amb l'ecològic, sinó és tot el que deixem de contaminar indirectament, que és encara igual o més important. Efectivament. I
també esteu conscienciant al mateix temps, avui en el dia del medi ambient, del tema dels plàstics, no? Sí, això és el que comprem al supermercat, envoltat de plàstic, i així ho comprem pues, en el seu manollet, no? Tenies per així les carlotetes, en el seu manollet, i les persones venen amb una borsa de casa, de tela o de plàstic que es puga reutilitzar. Efectivament, i si no la tens, ells te'n donen, però te la donen de paper. Exactament. Que és meravellós. Clar. I més estem en una època ja molt preocupats pel plàstic i n'hi ha que has començat a reduir-lo, sí o sí. Clar que sí. És a dir, també teniu per així els vostres OUES, també, totes aquestes cosetes... Han fet un, com un simulacre del sucre, ¿vale?, que poden dur tots aquells productes processats. I així he agafat el suc de taronja, ¿vale?, de bric tota la vida, un gotet, dur 22,5 grams de sucre. Tu com a nutricionista, això és una barbaritat de sucre. Això és una barbàrie. Això és increïblement exagerat. Al dia quants grams se recomana consumir? No s'aconsellen arribar a 10. A 10, i això porta 22,2, un suc de taronja. Exacte. I així el que ha fet, et pintat en blavet, per distinguir-lo, és el que duria una taronja del meu company. De sucre, ¿vale?, natural, eh? Jo no li tiré res. Efectivament, que puja 10 grams. Sucres naturals que té la pròpia taronja i que això són bons i perfectes per a la nostra nutrició. Ara molta gent dirà, però si acaba de dir que no arribem a 10 i 10 grams... No és el sucre de taula que fiquem sempre, ¿vale? No. És que està dins de l'aliment. No té res que veure. Efectivament. Pues, se poden confundir els oients. Doncs pues jo crec que anem a girar-nos, anem a anar coneguent aquest mercat ecològic, no? Els companys i companyes que tinguem així totes les setmanes, en dimecres, en este lloc peatonal, a l'ombreta, en musiqueta agradable, això és mel. Això només per passejar i veure-ho cal vindre. Cal vindre, no? Tots els dimecres, sense faltar, assisteu. Ahí està. Ahí tens el meu company Paco, que segur que està encantat de respondre-vos algunes preguntes. Anem a anar a conèixer-lo, perquè Paco, a banda de ser un gran escriptor, també té una paradeta, així com vegeu, al mercat de productes ecològics. Paco, molt bon dia. Molt bon dia. Tu eres un clar exemple del que els teatralitzadors estan contant-nos, veritat? És a dir, ells estan promocionant... tot això que vosaltres dugueu del camp així, a que la gent ho pugui comprar. Sí, anem a veure. És important que la gent entenga que aquests mercats de proximitat són fonamentals per a mantenir el medi ambient, val? Perquè tot el que compren així s'ha produït propet, en el terme d'Alzira, de la gent en la Ribera, pràcticament se cull 24 hores abans de duro, i això és un privilegi damunt en ecològic, que fa tot un sabor. I a part de tota la verdura, jo vull recalcar especialment el tema dels albercocs. Les dones que m'escolten m'entendran perfectament. Menjar albercocs ecològics, deixats majorar en l'arbre, no existeix en cap lloc del planeta. Ui, no pots comprar-ho en cap lloc. Quina meravella. Ho dic també per vosaltres, eh? Val? I d'alguna manera avui, en el dia del medi ambient, encara més, no? Conscienciar a la gent de que... És molt important. Reduir plàstics, gastar borses que puguen ser de tela, de paper, que són les que doneu, i sobretot, productes de proximitat. El nostre medi ambient ha de cuidar-se, si no d'ací uns anys... Mira, el llancem a vaig a fer una reflexió per a tot el món. Pobles com els Alzira i Carcaixent, que tenen alrededor una de les terres més fèrtils del planeta Terra, tots aquests pobles podrien, si algú organitzara, polítics, tècnics, agricultors, la ciutadania, podrien perfectament viure i menjar de lo que se conrea en el terme d'Alzira i Carcaixent. Tinguem terra per a que mengin els 60.000 habitants d'Alzira i Carcaixent, sense eixir del terme. Imaginen-se vostès, eh? Aquestes xifres que Paco ens mostra, que són ja supervisuals. Totalment. Així és que ànim, compreu en els mercats de proximitat. Val? Doncs anem a seguir el passeig, Paco, moltes gràcies per atendre. No, a vosaltres. A vosaltres per comptar amb nosaltres. Clar que sí. Anem a seguir fent un recorregut per aquest mercat, ja hem conegut els intèrprets, hem conegut també a Paco, en aquest mercat ecològic dels dimecres d'Alzira, i vull que feu una ulladeta al que tinc ara les meves esquenes, una parada de formatges casolans i artesans, sense lactosa i de molts tipus, sense gluten. La terra del sabor, com bé fica així, és el que en aquest mercat ecològic d'Alzira trobem. Productes de qualsevol tipus, des de productes que els agafem del mateix camp, fruites i verdures, com productes que també estan tractats artesanalment i sense cap tipus de productes afegits, com els formatges, per supost també pans, com veuen així, totalment artesanals i de molta qualitat. Ja els ho deia Paco també, que els productes nostres són els que han de ser consumits, són els que hem de promocionar i portar des del mateix camp a la nostra taula, perquè la nostra alimentació l'hem de cuidar. Feu una ulladeta també al que tinc
si a les meues esquenes, tots aquests productes, les tomaques, que ara el juny és la, el mes de la tomaca, el, ara s'ha de consumir aquest producte de temporada, més econòmic i sobretot pues, més en més sabor i com no pot ser d'una altra manera, especial, molt, molt, molt bo. Crec que vaig a despedir-me, així ja els nostres companys, els teatralitzadors d'aquesta jornada del medi ambient. Xics, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Jo crec que la gent que està veient ara les seues cases i Susana, la nostra companya, en aquest directe, ara mateixa, en les 12 i 20 del migdia que són, jo crec que estarà entrant-li una fameta ja. Ai, no hi ha res com això que tinguem així. Que se'n vinguin tots al mercat ecològic a comprar productes nostres. Intentem també reduir en la mesura que es puga els plàstics, eliminar-nos de la nostra vida i, per supost, que vinguin a degustar roja tasta rosca, és una meravella. Així estarem, tots els dimecres esperant-los. Clar que sí, doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres. A vosaltres. Ja ho sabeu, Susana, vingueu-vos en aquest mercat ecològic a comprar uns productes i ara al migdia fem una bona ensaladeta, amb una bona amanida, amb els seus tomaquetes, els seus també xampinyonets, tot, qualsevol coseta, bona per ara al migdia menjar-lo seu en aquest dia del medi ambient que celebrem avui i que contaran més detalls, que els contarem més detalls en el nostre programa de l'Agronatura. És Begoña. Que cachonda, que és Begoña. Vingueu-vos-en així, claro. Ella sí que pot, però jo estic així en directe amb vosaltres, mostramos cachonda la xiqueta, ella ahí provant tot i me diu que vaig ara. Ara d'eixir ja no n'hi ha res. Bueno, gràcies a Begoña per pillar a Elena Collado, que és nutricionista, a José Alemany, que és alies, més conegut per Pep l'agricultor. Moltíssimes gràcies i com sempre dic, Begoña, busca els mateixos llocs. I encara ens diu que se'n vingueu poc així, clar. Jo mateixa, jo aniria ara mateixa, però no puc.